Un dels valors més importants que tenim com a comunitat és la cohesió social. I aquesta cohesió social l'aconseguim amb les associacions. Associacions esportives, culturals. Aquestes entitats fan bategar la vida cultural i esportiva de la ciutat. Els joves necessitem compromisos, accions completes, ser escoltats. Per això, des del jovent, volem sentir la teva veu. Els jovents són presents a l'Ajuntament de Viladecans i tenim una oportunitat. Som l'eina del jovent. Utilitzeu-nos. El nostre projecte es basa en l'empoderament de la ciutadania, amb cura del territori. Nosaltres mai haguéssim permès el projecte urbanístic de Can Sallarès. Mantenir un vestigi del passat ens ajuda a fer cohesió social, perquè hem de veure més enllà dels 4 anys de mandat, perquè Viladecans, nosaltres un dia no hi serem, però Viladecans sí. I això és estimar el teu poble. I per això és important mantenir els vestigis del passat. És bo demanar-se sempre per què un ha fet el pas a la política institucional. I si la resposta és per ser útil a la gent, sou on heu d'estar. No ens oblidem que hem nascut també per guanyar. Promeses que s'han fet, que s'han planificat, que s'han detallat, que s'han posat blanc sobre negre i després no s'han dut a terme. Com pot ser que en plena crisi mundial, com pot ser que l'Ajuntament de Viladecans hagi deixat de gastar 18 milions d'euros? Com pot ser? Doncs nosaltres ens comprometem a gestionar els recursos d'una altra manera. Estem convençuts que això és irreversible. I és irreversible perquè la gent cada cop ens coneix més. Sumeu-vos-hi, perquè quanta més gent siguem, quanta més mans estiguem remant i empenyent, abans aconseguirem aquest objectiu que és irreversible, que és que Esquerra Republicana governi Viladecans.